reprenem així el xerrem. I avui tenim una novetat curiosa. Tenim així a Alberto Quiles, bon dia. Hola, bon dia. I a Juan Manuel Rodilla, bon dia. Hola, molt bon dia. Juan Manuel és el coordinador d'intervenció social de Sant Joan de Déu, en València, i Alberto Quiles és el responsable del taller Café Repair, que és una de les qüestions que anem a parlar com a aspecte curiós. Anem a que mos conteu què és això de Sant Joan de Déu i aquest plantejament d'intervenció social i el tema del Café Repair este que mos ha paregut molt interessant i estem veient que està creant molta força perquè n'hi ha moltes altres activitats, però teníem pendent de fa ja temps Alberto, que ha sigut pare, va ser pare i per tant no podia acudir. I bueno, com Alberto, com t'emboliques tu en un projecte així? Contamos això i luego li donem la paraula a Juan Manuel com cap del tema. Pues, doncs va ser una idea que va sorgir per l'evolució del nostre programa d'ocupació, perquè inicialment el programa d'ocupació el que pretén és millorar l'empleabilitat de les persones sense llar, a les persones que atenem. Aleshores teníem un taller que era de mecànica de bicicletes. Aquest taller sorgís per a respondre a la necessitat de persones que estan en situació administrativa irregular per a que puguen accedir a una formació, a una capacitació professional. I amb el pas del temps aquest taller va evolucionar a ser un Repair Café. O sigui, volíem crear un espai obert a la ciutadania, al veïnat del barri, on pogueren participar reparant qualsevol objecte que tinguin a casa. O sigui, volem trencar amb la idea de se me trenca poso un exemple que va succeir fa poquet, se me trenca la maleta, un asa, no? L'asa que puja de la maleta, l'asa extensible, es trenca, la tire al fem i em compro una nova. No, volíem trencar amb això. Va vindre aquesta persona, per exemple, va vindre al taller, la va reparar i no va tindre que comprar-se una maleta nova, no? I con la qual, a banda de l'estalvi econòmic, sobretot per al planeta, també està molt bé per el tema de sostenibilitat, no? Esa és la idea, reduir emissions de CO2, conscienciar a la ciutadania en la segona oportunitat als objectes i tornar un poc al que fèiem abans els nostres avis, no? Es trencava una cosa i els mateixos la reparaven. Pues. I Juan Manuel, contamos què és Sant Joan de Déu, perquè a més, què fa una organització Sant Joan de Déu en una ràdio llibertària i com està això? Vull dir que vos agraïm molt la vostra assistència i l'atenció a la crida. Contamos què feu, perquè sou una organització que treballa molt per el tema de la inclusió, per el tema de treballar els més desfavorits. Contamos. Sí, bueno, Sant Joan de Déu, lo primer de tot, gràcies per invitar-nos. Sant Joan de Déu és una organització religiosa i que porta 150 anys treballant a València i des de fa 30 estem treballant en l'atenció a lo que considerem persones en situació de sense llarisme, de sense sostre. Com a entitat de resposta, el que intentem és donar resposta a persones que s'han quedat per lo que siga, i jo crec que segur que els oients s'empatitzen perquè cada vegada la situació de la vivenda desgraciadament està més difícil i més difícil, i aleshores n'hi ha gent que per lo que siga, situacions individuals o situacions estructurals, se veuen al carrer. El que fem és donar-li una resposta residencial, ja siga en vivendes, si el nivell d'autonomia és molt elevat, o en un centre d'acollida que tenim sempre en habitacions individuals, per acompanyar a la persona en un procés de canvi en el qual, pues, si tenen que anar al programa d'empleo que coordina Alberto, anirà al programa d'empleo, estaran uns mesos, faran un curs i ja trobaran un treball i faran vida, o pues, si és una patologia de salut la solucionaran, el que siga. Diguem-ne que intentem crear un procés d'atenció integral perquè la gent canvie la seva situació, i encara que, perquè el que estem detectant és que la situació de vivenda cada vegada és pitjor, i aleshores encara que la gent pugui sortir de la situació de sellarisme, de vegades es queda en una situació precària, però almenys que no es queden en una situació tan vulnerable i tan destructiva com és una situació de carrer. Sí, realment el que feu és empoderar a la gent en habilitats, en formació, en ocupació, en situació psicològica. Mm-hmm.
m'ha impressionat quan ens hem acostat a estudiar el tema. Esteu en més de 50 països del món. L'entitat és una entitat molt gran i que està en prou diferents països. És veritat que té centres d'atenció social i hospitals, per exemple, molt coneguda en Barcelona per l'Hospital Materno-Infantil de Sant Joan de Déu. Molt bé. I parleu de... Heu estat investigant i estudiant les necessitats de la ciutadania i d'ahir vos dona el tema de la formació i el tema que tu contaves, de repente, a partir d'un taller de bicicletes, que per cert, no sé si conegueu la gent de Soterranya, perquè han estat també al programa, sí. Doncs m'imagino que establim col·laboracions també, perquè aquestes bicicletes que no s'utilitzen o aquests trastos que no s'utilitzen, poder-les donar una segona vida, no? Sí. I a més... con la intervención de dir, bueno, no sé cómo va, porque las cosas electrónicas cada vez no puedes ver, pero ¿qué tipo de cosas se arreglen en Café Repair? Principalmente las bicicletas es el number one, es el top de las reparaciones. Porque además me imagino que repararte una bicicleta y poderla utilizar es una pasada de motivación, ¿no? Claro. I recentment va vindre una dona que se li va trencar la cistella de la compra, les rodetes de la cistella de la compra, i va vindre per a que se la poguérem reparar, i era una reparació senzilla i així ho vam fer. Nosaltres no estem especialitzats en reparacions complexes de se me trenca el refrigerador i no. O sea, algo més senzill, tipus, pues això, una maleta, una cistella, però... Molt bé. I com funcioneu? Teniu algun... Què tipus d'horari on feu convocatòries? Esteu sempre allí? Teniu a la gent que teniu atesa directament en formació, té un horari i la gent pot acudir? Feu convocatòries? Com funciona? Tenim un horari d'obertura, com si fos una tenda. El taller de bicicletes obri de 10 a 1 i de 2 i mitja a 5, més o menys. I on esteu? On esteu? Estem en el carrer Padre Urbano 8 i res, també tenim la idea de fer Repair Café temàtics, no? Per exemple, si són carnavals, en lloc de comprar la disfressa, fer-la amb la teua roba que vas a tirar-la, pues, poder vindre així i fer un taller de disfresses. El model de Café Repair formeu part d'una xarxa internacional, no? Contamos això, com podem buscar més informació i demés, després posarem la web, però contamos. A veure, Repair Café sorgís a Amsterdam en 2008 aproximadament i tenen com una red mundial de Repair Café, estan en tota Europa, Estats Units, i tenen una pàgina web que és repaircafé.org i allí pots registrar-te, fer-te soci, i ells et faciliten una guia d'implementació de Repair Café. També una guia de reparacions senzilles i de difusió. També. Hem vist que en València n'hi ha més convocatòries ara últimament de quedar en llocs per a portar cadascú el treball i compaginar i portar des del microones a portar la ràdio que se t'ha trencat o, en fi, les coses que xicotets normalment, xicotets electrodomèstics o com tu dius, una maleta, un carro de la compra, una cadira de rodes, en fi, bueno, pues això vull dir que està funcionant i la repercussió en el medi ambient també és una bona estratègia perquè és economia circular d'alguna manera perquè inclús algú pot aprofitar aquest material, no? Vull dir, clar, és la repercussió que té a nivell mediambiental i la sensació de tu haver reparat aquest objecte de dir, ostres, se pot fer, que no és necessari anar a la tenda i estar comprant cada volta. I nosaltres insistim també, a part de la part mediambiental, que és prou important, està també relacionada amb una part comunitària de barri per a que no tot el món se tinga que comprar un kit de ferramentes, o sea, reparar coses és complicat, jo tinc ferramentes en casa però no té necessitat, i és veritat que esto ho fem molt la gent que ens agrada la part de reparació, de oye, necessito una ferramenta, no te la compres, jo te faig un préstec i ja me la tornes consiga, i esto, la idea és se fundamenta, a mi em va agradar molt perquè fa barri
i fa barri, i aleshores vais a la dona del cinquè, barra, i va en la línia de lo que comentaves abans també del desenvolupament de capacitats, que nosaltres tenim experiència en les persones ateses, però amb el barri és la mateixa idea, de, és que jo no sé, i li dius, no, jo, si jo no te lo vaig a reparar, vaig a reparar-lo amb tu. I molt és bé. Guai perquè la gent aprèn. Molt bé. Home, la veritat és que els models que s'ha parlat moltes vegades, diu, tot el món té que tindre en sa casa un taladro, tot el món té que tindre en casa, diu, bueno, ocupant un espai i a més una inversió, i dius, per fer 4 forats, a lo millor l'has comprat quan t'has mudat del pis perquè tenies que penjar coses i tal, però després, diu, a lo millor ha estat 10 anys que no l'has tornat a tocar, no? I quan vas a tornar a tocar, dius, mare meva, això ja està arrovellat o què, no? Dir que és molt, molt interessant el que digueu. I sobretot, a més, el que planteges tu també, dir, no només és l'efecte de l'aparell, sinó el compartir, no? El crear comunitat al voltant de tens un problema i, bueno, pues algú t'ajuda i tens un lloc de relació, no? Vull dir, quanta gent passa o és conegut en el barri? Perquè en què barri està Padre Urbano? Estem a la Seidia i la repercussió, a veure, no és així, no és molt gran, per això també un espai com aquest per a donar-li difusió, pues és molt necessari per a arribar a tota la gent, no? Però no te sabria dir un número aproximadament. Ja sabeu, el barri de la Saidia, totes formes, València no n'hi ha distància, en el carrer Pare Urbano teniu el cafè Repar, i a més con un horari quasi de funerària, no? Molt obert, que teniu un horari molt ample. Molt bé. Heu contat, per exemple, no sé, per si alguna data quantitativa i tal, el número de bicicletes que s'han reparat, o agarreu bicicletes també que estan desfetes o tirades al fem o reutilitzeu gent que ha deixat perquè l'ha comprat la bicicleta el xiquet ja no cap en la bicicleta. És dir, com està funcionant això que teniu més experiència a visitar? Dóna'm-nos algunes pinzellades. N'hi ha molta gent que ja no utilitza la seva bicicleta i ve al centre i simplement la dona. Nosaltres la reparem i el que fem sempre és posar-la a disposició de les persones que atenem, perquè és una eina que es permet, per exemple, desplaçar-se per a buscar feina. Per buscar feina, per anar a la feina, per anar a estudiar, per anar a, clar, al que siga, no? Inclús per a vegades m'imagino que alguna gent l'utilitza també per a replegar metal o a replegar altres coses, no ho sé. No tant, perquè és veritat que en el programa d'empleo una de les coses que intentem treballar nosaltres, quan treballem amb la gent per a que es pugui ganar decentment la vida, és també apostar per sectors d'activitat que siguin dignes. Clar. Aleshores, en aquest sentit, és veritat que a mi m'agrada molt l'enfoque que té Alberto al programa d'empleo, que, per exemple, si les persones poden fer un curs de carretillero i fer treballar en logística la resta de la seva vida, i a lo millor han sigut cambrers, però ara ja amb l'edat, un programa de genoll o estar alçat tot el dia no poden. Aleshores, intentem fer més un enfoc de canvi estructural de sector perquè la gent digués, bueno, pues, si la seva vida al mercat laboral són els pròxims 20 anys, no? Té 45 i ja fins a 65, buscar un sector que, perquè és veritat, ho diem sempre, probablement seria més fàcil que la gent trobarà treball en els repartos de menjar, però no és no considerem que siguin sectors que puguen sostenir una vida tal com està ara mateix el cost de la vida. Aleshores sí que busquem, encara que siguin processos que duren una miqueta més, però que siguin canvis i desenvolupament de capacitats estructurals. Què tipus de formació? M'imagino que els cursos depèn molt del públic que teniu, els usuaris, però en general donem un ventall aixina de què tipus de formació feu perquè entendre millor això. Sí, és totalment assembleari a l'hora de decidir una formació, perquè cada any els grups són molt diferents d'una any a una altra. Aleshores fem com pequeñes assemblees per a veure què les agradaria cursar, però el més sovint que n'hi ha és neteja, carpinteria, construcció, jardineria també. Però això és el que més repercussió tenen. I una pregunta també que també n'hi ha que fer-la. A la gent li demaneu la seva confessió
o no, o intenteu ahir fer captació, o el que treballeu és realment la inclusió social? Bueno, conteu-vos d'això. Mira, nosaltres treballem ara mateix des de la nova llei de serveis socials de 2019, que a més es treballa concertat amb la Generalitat Valenciana. I com a equip d'intervenció, som un equip d'intervenció que és completament aconfessional, se presta molta atenció a una cosa que nosaltres diem espiritualitat i que la gent associa a religiositat i que no té res a veure, que és, està més relacionat amb el projecte de vida de cadascun. I sí que és veritat que, per exemple, en el centre d'acollida n'hi ha un espai d'espiritualitat, però que està més relacionat amb la gent atesa que fa el Ramadan o que sí que fa el rezo 5 vegades al dia i sí que li volíem assignar un espai, però no està res a veure amb una orientació religiosa en la intervenció. De fet, creguem que la intervenció que es té que fer sí que se tenen que veure en aquest procés, no? Perquè a més en processos molt complexes d'exclusió la gent de vegades perd les relacions socials i sí que perd un sentit de vida, de dir, ostres, és que la societat m'està sentint mal, fer sentir mal, i és una cosa complexa, sí que tenim que veure que la gent, i moltes vegades aquesta espiritualitat ve de, ah, vaig a recuperar la relació amb la meva família, perfecte, avui jo sempre he volgut ser treballar en aquest espai, ah, doncs intenta en aquest moment, no? I aleshores passes de que la societat t'ha fet sentir que no, a part aquesta sensació de pertenència, a retornar-la, però no, en cap moment és religiós. El que sí que es fa és un respecte a si la gent té i en qualsevol religió. Pues moltíssimes gràcies per vindre, mos quedem sense temps perquè n'hi ha altra gent que està esperant, ja m'avisen des de control. Dir que acabar diguem que podeu trobar la informació, com s'ha dit, repaircafé.org general, però en concret tenen un Instagram, que és Instagram/SID, SID guió baix, València, que és per a acudir i demés, i voleu donar alguna altra dada, les posarem totes les que tenim en el vídeo que vos farem, però alguna forma de contactar, o voleu donar el telèfon, o com voleu? Més que això, perquè jo crec que hem donat la pàgina web i ja poden, és animar a altres associacions a fer coses paregudes, perquè els companys de Sotranya l'estan llançant i estan fent una iniciativa meravellosa, i altres associacions de veïns també s'estan llançant. Aleshores, volem animar perquè és una cosa prou senzilla i, com has dit tu abans, crec que té un impacte en la ciutat que volen construir molt important. Jo vos demanaré col·laboració per si n'hi ha que muntar-lo, perquè soc president d'una associació de veïns, d'amics de velluters, i en concret con Caliu Urbà, que és un espai d'acollida de 7 refugiats que tenim i tenim local, podria ser una via molt interessant, perquè és per integrar també i donar a conèixer. Vull dir que moltíssimes gràcies per la vostra participació, per el que feu dia a dia, i bueno, mantenim el contacte i bueno, vos convocarem en breu, esperem finals de maig, que estem també preparant-lo con Domingo, una trobada de tota la gent, més de 120 entitats heu passat ja per el programa. Vull dir que moltes gràcies per vindre i fins a pronte. Un plaer. Gràcies a vosaltres.